Presento el Carlos Paloma, és l'adjunt de l'EAP de Montclar, que és una miqueta el que ha organitzat juntament amb el SAP tot el tema del cribatge massiu de PCRs aquí a Sant Boi. El cribatge vam iniciar la setmana passada, el passat dilluns, i la veritat és que ha estat un cribatge que ha estat tot un èxit. Hem hagut de prorrogar dos dies més per la gran afluència que he tingut de pacients i la veritat és que estem molt contents perquè hem fet una mitjana en 950, 1.000 PCRs per dia, o sigui que anem a un ritme pràcticament de 100 PCRs per hora, que és un èxit total. La veritat és que estem molt contents per l'acollida que hem tingut i per la resposta que hem tingut per part de la ciutadania d'aquí de Sant Boi. És una de les zones del Baix Llobregat en la qual tenim un índex de contagi més elevat i estem intentant, és una de les zones que es denominen com zones calentes, intentar disminuir aquestes cadenes de transmissió del virus en pacients asimptomàtics. És molt important perquè el cribatge va dirigit a pacients majors de 18 anys, en principi la nostra zona d'actuació, que és la zona de Camp Montclar, barri de Marianao, barri Centre, barri de Camp Paulet, però sobretot va dirigit a pacients que són asimptomàtics. És molt important que tinguem molt clar qui és el perfil de pacients que estem buscant i quina és la missió que tenim i el que estem intentant fer. La crida s'ha fet a través, sobretot, hem tingut molta col·laboració per part de l'Ajuntament de Sant Boi, que ens ha donat molta ajuda a l'hora de fer difusió, també difusió pròpia nostra a través de l'ICS. I la veritat és que l'acollida ha estat molt, molt, molt important, hem tingut una grandíssima afluència i estem molt contents.